El taller Fer volar coloms és una proposta del Museu Picasso en la que, pensant en les obres dels colomins que tenim aquí al museu, volíem donar llibertat als ocells perquè volessin. El que proposem a tots els participants és que ens dibuixin el seu ocell, el retallin, l'enganxin amb un globo i quan en tinguem una bona bandada els deixarem volar. És un taller de retrats a partir de l'obra de tres grans artistes que són Picasso, Modigliani i Matisse. El que hem fet és extreure els trets més característics de quatre retrats de cadascun d'ells i hem produït unes plantilles de dibuix en què els participants poden escollir ulls, nassos i les boques d'aquests grans artistes. Això és la sabateria del senyor Juanete Galindo, que amb la crisi s'ha arruïnat. I resulta que tenia el magatzem ple de caixes buides. I llavors s'ha fet una crida des del Museu Picasso perquè vinguessin a dibuixar les sabates i a omplir les caixes. I ara estem en allò. I han reunit molts parells de sabates, no sé quants. Han vingut nens, han vingut pares, han vingut tiets, han vingut avis. Tothom ha fet sabates. Bé, aquest és el taller de los Reyes Vagos, en el qual hi ha tres reis molt mandrosos que han aconseguit els seus regnes així, de diferents maneres, un jugant al bingo, una herència, l'altre el va comprar per estar de vacances tota la resta de la seva vida, però són massa mandrosos per repoblar-lo. Llavors demanen ajuda a la gent a que els omplin amb plantes, animals, persones i donar vida a aquests tres regnes. L'activitat que es fa en aquesta sala, que es diu Cadàvers exquisits, està basada en la pràctica surrealista de començar una frase o un dibuix, plegar un paper que només es vegi o una paraula o dos trossets de dibuix i la persona que està al costat el continua. És una mica com el joc de nens del telèfon. Doncs aquest és un taller de dibuix arbres basat en la tècnica del collage i els participants poden fer el seu arbre de manera individual o participar en un arbre col·lectiu que estem construint entre tots els participants. Aquí en el taller de escombrar per dibuixar y hemos montado un mural gigante en la Rambla, bueno, en el Paseo del Born, para que la gente, pues entre todos, hagamos un mural gigante, ¿no? Con, en fin, con pinceles, con escobas, con mochos, con todo tipo de herramientas. La idea d'aquest taller és que la gent gran i petits i mitjans dibuixin la família com és ara i com se l'imaginen en el futur. És divertit perquè els pares dibuixen unes coses i els fills en dibuixen unes superdiferents. Per exemple, el nen que vol un gos ara dibuixa la família sense gos i aleshores en el futur dibuixa la família amb el gos.
Nosaltres partim d'un paper en blanc que hem segellat amb tres imatges i els nostres participants han de reconstruir la història, el lligam que hi ha entre ells o desencadenar la seva idea de narració, d'història. Amb aquest taller on els nens han de dibuixar el seu cap o un cap d'alguna persona coneguda i afegir-li un cos imaginari, fantàstic, o d'algun animal o d'algun ésser de fantasia. Hem donat a la gent és una silueta dibuixades amb un paper i a partir d'aquests la gent té que anar fent, diguéssim, el seu propi vestuari teatral. Els resultats, per fer una idea, pot sortir una Sarita Montiel, una Ifigenia, cadascú pot crear el personatge que més hi estigui. Passejar la bogeria, és fer la silueta i en acabat la pintem com amb una expressió d'alegria i joia amb una expressió de bogeria, no? Cada un ho explica i això és el que pretenem amb aquest taller que es veieu aquí on està tot ple de gent. Dibuixar coses totes relacionades amb la xocolata. Dibuixar un cacau i decorar-lo com volen, després també poden dibuixar rajoles de xocolata i ficar-hi el sabor que voldrien que tingués aquesta xocolata i l'atracció principal és el de dibuixar amb pinzells amb xocolata. Graffiti se llama muralla multicolor y consiste en hacer una especie de muro de ladrillos, que los ladrillos son las cajas de cartón donde cada participante escribe o pinta un poco qué es lo que espera, qué le gustaría que cambiara de la ciudad o del barrio en el que vive. I del taller que estem fent de l'Arnau Ballester, nosaltres hem cregut oportú també obrir les portes de Sant Lluc a tots els que ens vulguin visitar i els convidem a fer aquesta pràctica nostra, que és el dibuix, el natural, i per això tenim els tallers oberts a qui ens vulgui visitar i participar. Aquest taller consisteix en fer obra per un museu, o més ben dit, construir la col·lecció d'un museu i un museu en si mateix. És obra de tot tipus de gent, essencialment de gent que ha de perdre la por, això, que és un dels grans objectius d'aquest
taller també. Moltes i moltes obres de gent de diferent edat, condició, i d'aquí una estona inaugurarem, farem una inauguració a l'alçada de la importància de tot aquest esforç. Dues il·lustracions de dos llibres diferents. Cadascú escull un dibuix que li agradi, un personatge, i li posa els complements que vol. Doncs nosaltres el que hem fet és proposar de treballar amb gomes de borrar, retallant-les en formes geomètriques, i la temàtica era del circ, perquè aquí hi ha un teatre molt interessant, i han sortit coses molt xules. Han treballat amb pintures, tintes, amb gomes de borrar, retallades, i amb rotuladors i papers de seda. Trabajo es hacer ilustración para prensa y nada, consiste en dibujar una noticia. Hemos preparado diferentes diseños de noticias y la gente escoge el que más le atrae y lo dibuja.